Benvinguts a un nou tutorial de KMCraft, on aprendrem a dibuixar una molècula. Clicarem sobre el menú Edit i ara sobre Add Fragment. Ara s'obre un menú amb les diferents opcions de fragments per afegir. Es pot diferenciar entre molècules senceres o grups funcionals. Nosaltres ens interessa molècules senceres i clicarem sobre Simple Compounds. Ara, per exemple, seleccionem d'entre totes les que ens han sortit la de l'acetona. I per poder-la dibuixar serà senzillament clicar sobre la pantalla del KMCraft. Ara l'únic que ens falta és moure-la segons les nostres intencions. Això ho podrem fer gràcies a la barra d'eines de la dreta, desplaçant la dreta a esquerra, avall amunt i rotant-la tal com vulguem. Moltes gràcies per la seva atenció.